Senyor Artur Mas, el passat 11 de setembre, milers de ciutadans van sortir al carrer. Un dels lemes que es van poder veure a la manifestació era «Catalunya, nou estat d'Europa». Ara, vostè es presenta a les eleccions com l'home que ha de convertir Catalunya en aquest nou estat d'Europa. Lamentablement, però, mirant-lo a vostè i al seu partit, sembla que en comptes de cap a un nou estat d'Europa, vostè ens està portant cap a una república bananera de Catalunya. Des del dia de la manifestació, vostè va pel món intentant convèncer a tothom que una Catalunya independent seria una mena de Finlàndia del sud d'Europa. És veritat que si parlem de diners, Catalunya i Finlàndia s'assemblen bastant. El producte interior brut de Catalunya voreja els 27.000 euros per càpita. El de Finlàndia és de poc més de 30.000. Però atenció, Guinea Equatorial també té un PIB per càpita semblant a Catalunya. Tot i això, però, a Guinea Equatorial, 2 de cada 3 habitants viuen en situació de pobresa extrema. Sap què passa, senyor Artur Mas? Que el problema no és quanta riquesa té un país, sinó com es gestiona i com es reparteix aquesta riquesa. Hi ha 3 coses que defineixen a una república bananera. A les repúbliques bananeres, la corrupció és la norma i els governs no solen tenir gaire interès en acabar amb ella. La segona característica d'una república bananera és que els seus governants semblen estar més preocupats per beneficiar certes empreses que en treballar pel benestar dels seus ciutadans. La tercera característica és que en una república bananera la veu dels ciutadans és silenciada i els mitjans de comunicació estan sota un estricte control governamental. Certament, senyor Artur Mas, Catalunya no és Guinea Equatorial, però veient el seu estil, l'estil del seu partit, sembla que en comptes de portar-nos cap a un estat europeu modern i transparent, vostè ens porta directament a un estat bananer del sud d'Europa. Mirem, per exemple, com es comporta CiU davant dels escàndols que colpegen la sanitat pública catalana. Aquí tinc 2 documents. El primer és aquest, una recepta per la qual un jubilat ha de pagar €1 extra per comprar medicaments. Segons el seu govern, aquest euro ajuda a fer més sostenible la sanitat catalana. El segon document és aquest. Tothom el coneix com a Informe Crespo, ja que el seu principal protagonista és Xavier Crespo, diputat de CiU. Segons aquest document, el diputat Xavier Crespo, entre d'altres, va ocasionar un forat de 2,4 milions d'euros als hospitals públics de Blanes i Calella. Fem una ullada. A la plana 35 veiem com el senyor Crespo i la seva dona van pagar despeses personals amb els diners d'una empresa dels hospitals de Blanes i Calella. Veiem, per exemple, com Crespo paga la seva assegurança professional o les quotes del Col·legi Oficial de Metges. A la plana 48 veiem com el diputat Xavier Crespo pagava la quota de soci protector del Club de Hockey Lloret amb els diners dels hospitals públics de Blanes i Calella. A la plana 25 d'aquest informe podem llegir: Xavier Crespo Llobet va cobrar 66.241 euros de complements quan només li corresponien 28.253 euros. Segons aquest informe, Xavier Crespo i la seva dona van cobrar un total de 209.000 euros de manera indeguda. En total, segons aquest document, les diverses irregularitats van provocar un forat de 2,4 milions d'euros als hospitals de Blanes i Calella. Senyor Artur Mas, aquest document no l'han fet els indignats, ni se l'ha inventat el diari El Mundo. Aquest document l'ha fet un equip d'auditors de la Sindicatura de Comptes de la Generalitat de Catalunya. Lamentablement, però, Xavier Crespo mai haurà de respondre per aquests fets. Convergència i Unió, junt amb el PSC, va pressionar per amagar aquest informe en un calaix durant 6 anys. Els presumptes delictes que denuncia la sindicatura han prescrit. En comptes de donar explicacions davant d'un jutge, Xavier Crespo ha estat premiat pel seu partit amb el número 4 de CiU a les llistes per Girona. Així, per una banda, vostè ens diu que hem de pagar €1 per recepta i per una altra el seu partit pressiona per amagar la desaparició de 2,4 milions d'euros. Vol dir que aquesta és manera de fer les coses, senyor Mas? A la revista Cafè amb llet vam descobrir la manera de fer negocis de Ramon Bagó, un important exalcàrrec de Convergència i Unió.
El senyor Bagó fa anys que rep contractes per part de la sanitat pública. Això li ha permès crear un imperi format per 65 empreses, el grup CERS. El problema és que molts d'aquests contractes són irregulars, segons va descobrir l'interventor de l'Ajuntament de Badalona. Només a aquella ciutat, on el PP governa gràcies a CiU, el grup CERS ha rebut prop de 12 milions d'euros de la sanitat pública de manera irregular. Ara mateix, l'Oficina Antifrau de Catalunya està investigant els negocis de Ramon Bagó. El senyor Bagó, però, pot estar tranquil. Fa pocs dies, vostè, senyor Artur-Mas, anunciava que si guanyava les eleccions suprimirà l'Oficina Antifrau que està investigant el cas. Vostè ha pres els catalans per estúpids, senyor Mas? Per acabar d'arrodonir tota aquesta sensació d'impunitat, vostè i el seu partit tenen un aliat de luxe, el Partit Popular. Mentre vostè fa veure que es baralla amb Mariano Rajoy i Esperanza Aguirre, el PP indulta importants càrrecs de CiU. Li posaré dos exemples. Josep Maria Servitje i Lorenzo Acuña van ser condemnats per prevaricació i malversació de fons públics, és a dir, malversació de diners dels ciutadans. Poc abans que Servitje ingressés a la presó, Duran i Lleida es va reunir amb la vicepresidenta del Gobierno, Soraya Sáenz de Santamaría. 10 dies després, el Gobierno del PP feia públic l'indult. Així doncs, al més pur estil república bananera, mentre CiU i PP s'uneixen per salvar els lladres de Guante Blanco, un grup de veïns de Badia del Vallès van ser condemnats a pagar multes de 3.000 euros per tallar una carretera. Estaven lluitant per salvar el seu centre d'atenció primària. Com li deia abans, senyor Mas, la segona característica d'una bona república bananera és que els seus governants treballen per beneficiar els interessos de les grans empreses en detriment dels interessos del poble. A les repúbliques bananeres, per exemple, els governants ajuden les multinacionals plataneres a explotar el poble i a emportar-se els plàtans a l'estranger sense pagar impostos. A Catalunya, com que la planta del banano no es fa, vostè, senyor Artur-Mas, va intentar vendre el Baix Llobregat a un magnat dels casinos per fer un xiringuito com Eurovegas. Finalment, i gràcies a l'oposició del poble català, el negoci no va acabar de sortir bé. Però no passa res. El passat 30 d'octubre, el seu govern, senyor Mas, va vendre la gestió de l'aigua del Ter i el Llobregat. Així, l'aigua de 5 milions de catalans estarà gestionada durant els propers 50 anys per la madrilenya Acciona, el banc brasiler BTG Pactual i la companyia alemanya Gopa Consulting. Què més podem vendre, senyor Mas? Potser algun hospital? Aquests dies es parla molt de la privatització de l'Hospital Clínic. Tot i l'opacitat i el silenci que rodeja de tot el procés, el periodista Alfons Quintà porta setmanes advertint dels interessos de l'Emirat de Qatar en aquest hospital públic. No tenim bananes, però el seu govern sempre troba algun tros de país per vendre el millor postor. Arribats a aquest punt, vostè em dirà que els resultats electorals el legitimen per fer tot això. I aquí és quan arribem a la tercera característica de tota república bananera, un silenci informatiu enorme al voltant de les accions del líder de torn. Podem parlar de democràcia a Catalunya, senyor Artur-Mas, quan els mitjans de comunicació amaguen sistemàticament informació als ciutadans? Al Cafè amb Llet portem 2 anys denunciant l'opacitat bananera del sistema sanitari públic i els escàndols que se'n deriven. Arrel de les nostres denúncies hem sortit a The Washington Post i fins a la televisió pública finlandesa. A TV3, però, no hem sortit ni 20 segons. Podem parlar de democràcia, senyor Artur-Mas, quan treballadors de TV3 ens escriuen correus confirmant que no els deixen parlar del tema? Es pot parlar de democràcia i llibertat de premsa, senyor Artur-Mas, quan vostè ha donat 9 milions d'euros dels ciutadans en subvencions a La Vanguardia, 8TV i RAC1? Quin és el seu model, senyor Artur-Mas? Finlàndia o la Itàlia de Berlusconi? Es pot parlar de democràcia a Catalunya, senyor Mas, quan els hospitals públics de Blanes i Calella es neguen a explicar en què s'han gastat 1,8 milions d'euros en informes i despeses de protocol? Vostè m'ho pot explicar? Em pot dir exactament on han anat a parar aquests 1,8 milions d'euros dels ciutadans? Fa 2 anys que pregunto, senyor president, i ningú em contesta. Quina mena de democràcia és la seva, senyor Mas, on els mitjans de comunicació estan amordassats i el govern amaga en què es gasta els diners dels ciutadans? Jo li diré,
una democràcia bananera. Mentre Finlàndia és el país més transparent del món, la vicepresidenta d'aquest país, Joana Ortega, empeny Catalunya cap a una Guinea Equatorial. La senyora Ortega, a Finlàndia, no hagués arribat ni a presidir la junta de l'escala del seu bloc. Aquí és la vicepresidenta. El proper 25 de novembre a la nit, segurament vostè sortirà al balcó del luxós Hotel Majestic a celebrar el seu triomf, com va fer les últimes eleccions, on només el va votar el 20% dels ciutadans amb dret a vot. Aquesta vegada, amb prou feines el votarà 1 de cada 4 catalans amb dret a vot. Tot i això, el diari més venut, La Vanguardia, i la censurada TV3 ens explicaran que vostè és el poble de Catalunya. Però vostè i jo sabem que això no és veritat. Perquè no hi ha eleccions lliures en un país amb els mitjans de comunicació intervinguts i agenollats. Per això, mentre vostè continua fent-se fotos en plan Moisès del desert, molts ciutadans com jo continuarem lluitant perquè Catalunya sigui un país realment lliure. Lliure de corrupció, lliure d'amiguisme, lliure de pactes amagats amb el PP, lliure de la Caixa. I parlant de la Caixa, em podria dir exactament quants milions d'euros ha rebut el seu partit de la Caixa durant aquests últims 2 anys? S'atreveix a sortir per TV3 abans de les eleccions i dir-li als ciutadans quants diners li deu CiU a la Caixa? Sigui valent, home! Sigui valent! Passi el que passi el 25 de novembre, el 26 de novembre molts ciutadans continuarem lluitant per un país modern i transparent. Continuarem denunciant tots i cada un dels casos de corrupció que embruten el nostre país. Deixarem en evidència tots i cada un dels escandalosos casos d'opacitat i foscor i trencarem el mur de silenci còmplice dels mitjans de comunicació que compreu a base de subvencions. Continuarem reclamant el dret a decidir, però a decidir-ho tot, a decidir com es gasten els nostres diners, a decidir qui gestiona l'aigua que bevem, a decidir si volem que els Mossos d'Esquadra segueixin reprimint ciutadans sense portar el número de placa. Lluitarem als barris, a les escoles, als centres sanitaris on desapareixen milions d'euros l'any. No descansarem fins que no acabi tota aquesta vergonya. I finalment, senyor Mas, caureu. No us enderrocarem. Caureu pel pes de les vostres pròpies mentides. Caureu perquè, com va dir Abraham Lincoln, es pot enganyar a alguns tot el temps. Es pot enganyar a tothom durant algun temps, però, senyor Mas, no es pot enganyar a tothom tot el temps.